poc a poc, a poc a poc. No. Gira a poc a poc. No! Per on me rellisca? No! Vols que torni? A veure si puc? No! Vinga, anem a provar. Bueno, ja hem fet aquell caminatxo. Sí. Hem arribat al destí, no sense Moltes penes. moltes penes. Era un caminatxo, aquells tres, perquè n'hem pillat un amb una bicicleta. Anem recollir per la carretera. Amb un espai d'una persona i mitja, tres. I anàvem contents, Hòstia, i el volia fer amb bicicleta, però és que 60 quilòmetres. 60 quilòmetres. Però és que el fort és que el volia fer ell i un altre. Amb una bicicleta. Anava a lo que era el portacavalls. I són portacollets. bicicletes d'aquelles ni mitja mountain bike. O sigui, No, d'aquelles d'abans, de que pesaven 40 quilos. d'abans vol dir de fa 40 anys, O no? Sí, sí, O... sí. Sí, més o menys. Com la meva BH. I ara hem arribat a una població... Patunque? Patunque? O Patacue. Bueno, ho sabem, ho posem aquí. La qüestió, que nosaltres volíem acampar, ens han dit, són 250 quanxes per acampar, per persona. Per persona. Uns 17 euros. I hem dit, home, això és una mica... diu, però també tinc habitacions. I les habitacions són 480 pels dos. Amb esmorzar inclòs. Amb esmorzar inclòs. No t'ho pots creure. I l'habitació és així. Tadam. I tu? T'obro? No sé. Ja puc estirar per aquí, no? No, cap problema. Estem agafant la direcció del parc natural aquest, del parc nacional, que es diu Sud Luangwa. I, a veure, hem parlat amb un guia, a veure si ens posem d'acord amb el preu, a veure si ens ho aclareix una mica, perquè aquí el xulo és que es pot fer de nit. I anem cap allà, mica en mica, per aquesta pisteta. Aquesta pista arreglada. Sí. Fa poc, perquè està perfecta. Està perfecte. No té ni un boig. Que hi ha per aquí i les dones que són molt de missa, els homes no tant, perquè les que van vestides així totes igualetes d'anar a l'església són elles, Això és així. Ah, t'ha perdut una sabata. What? Vale. Sí. Que havia perdut la sabata. Sí, ja ho he vist. He mirat així el retrovisor i la sabata allà darrere. Sí. Ok.
Sí? No? No ho sé. Uau, però ens està entrant tot el... Bueno, ja, Òscar, el pols està. Doncs tira. O sigui, ets cap a un poble. Sí, no ho sé. No, jo tiraria per allà, Bec Roderes. Doncs aquesta pisteta que estava tan bé perquè l'estan arreglant, aquí ja no està tan bé, ja ho veieu. Però passarem, Sí, home. Passa que no sé quan arribarem. No, Has de colar cap allà. Allà? Home, això sembla... Com fa aquest? Home, jo diria que sí. Sí, home, que 2 més de moto. Clar. La situació és la següent. Ens queden 80 quilòmetres. La pista és una mica xunguilla i el problema està en què hi ha molta gent. O sigui, és un no parar de poblets, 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 poblets. I a més, molts nens que tots demanen caramels, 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 però o sigui, d'una manera increïble. Nosaltres no en portem, i encara que en portéssim, o sigui, és continu i... Hauríem de portar una tona. Sí, com els Reis d'Orient, no? Hauríem de ser. Perquè veieu en quins merders ens arribem a fotre. Això Déu-n'hi-do, Això, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. En època de pluges no ho vingueu a fer. No, no. Nens, en època de pluja no ho vinguem a fer. Això, sí, agafa una mica d'ànimo, perquè si no... Uau! I clar, aquí no es veuen les pendents, però és tremendo. Veieu el morro del cotxe, no?, com es va movent? Doncs és perquè nosaltres ens anem movent igual. No, és xulo, perquè això ho podríem haver fet una mica per carretera i hem decidit de fer-ho per aquí i ja està. Què? Bueno, tu ho veus més que com teu, jo vaig com el meu, també. Però si pots tirar. Que no, que hi ha un socavant, que tu no l'has vist. Bueno, llavors hem decidit que no parem a dinar, perquè si parem ens atabalaran el bèstia. Llavors avui què dinarem? Doncs dinarem unes bananites, com aquestes, estan realment bones, són petites però són molt dolces, i menjarem unes galetones de xocolata. Això serà el nostre dinar d'avui. A vegades passa, hi ha dies que no es pot escollir. Llavors has d'estar obert a fer això. I a veure si arribem al campament, que es faria una mica d'il·lusió. Ara arribem d'aquí 5 quilòmetres i mig, arribem a una població que es diu Malawa. I a partir d'aquí ens sembla que tenim una pista més bona. Perquè és que si no, no arribem. A veure si realment és bona o és un trunyaco com aquesta. I aquí estem dins del Parc Nacional, llavors aquí hi ha animals, saps? Aquí hi ha... No estic segur que arribem, de cap manera. Lo lents que anem. Doncs ja hem arribat a la pista. Ja està bé, no? A la pista principal. A la pista principal. Molt bé. L'altra era un escàndol, Una pista 4x4 complicada. Sí. I aquesta, en canvi, és per tots els públics. Però no sé com arribes aquí si no passes per aquella. Primer, No saps? sé. Hi ha 7C ja aquí, no? Sí, sí. Jo quan anava al poble de ma mare, li deien tàbanos. Sí. Però els tàbanos també fotien mossegades. En català, tabat. Tabà. Bueno, clar, jo a Tarragona no vaig conèixer cap de tabà. Només quan anava a terres manyes de ma mare. Bueno, ja es nota que estem al parc perquè hem començat a veure els primers babuïns i els primers impales. A veure si podem negociar el preu amb aquest paio. Vigila. Perquè molaria fer un safari de nit. Perquè molaria fer un safari de nit, però vol molta pasta, tu. Ja. I
Nosaltres cada dia en tenim menys. Doncs ja tenim aquí les primeres girafetes. Que boniques que són, per favor. Ens les hem trobat al camí, eh? Això no és dins del parc. Que boniques són. Ja fa 3 horetes que som per aquest parc d'aquí de Zàmbia que es diu South Luangwa. I ja estem en disposició també de dir que és un dels més bonics que hem vist mai nosaltres. Sí. Dret. Per què? Doncs perquè hem vist molts animals. Hem de dir que no hem vist molts elefants, però sí que hem vist molts herbívors, molts de zebres, Molta mosca. molta mosca sense. Hipopòtams. Hipopòtams, sí. De tot, hem vist molts animals. Però el més bonic d'aquí és el paisatge. Té bosc, té planúries. Té zones que estan encharcades, té zones que estan amb molta gespa, té el riu. Ara no és època de pluja i els waterfalls n'hi ha pocs que tinguin aigua, però està tot verd igualment. Sí. I clar, d'herbívors hi ha per tot arreu. No, la veritat és que és superbonic. Sí. Tot i que l'aigua està molt baixeta. És molt bonic. És molt bonic. És molt bonic. Sí. O sigui, el Té paisatge és espectacular. Sí. Uau. Uau. Ens obria la boca un hipopòtam. Seguirem. Molt bonic. Mira, us ensenyem una mica com és de verdet. Leopard? Aquí diu. No veig. Entenc que sí. Mira, aquella noia t'està indicant. Que venim més cap allà. The second trip. Diuen que a terra hi ha algú, que hi ha com una... Un stick, un pal. A veure, deixa'm anar. Sí, portem un matí molt prolífic. Hem vist un leopard i tot, no hem vist lleons, però sí que hem vist un leopard. I a més, per acabar-ho de rematar, no hi ha ningú. De veritat, o sigui, només que hem coincidit amb 3... Sí, 2 cotxes. 2 cotxes, tu. I nosaltres. Hòstia, és que ja... Podem anar a donar la volta per allà darrere. A poc a poc. Gira darrere. Molt bé. Cirujanillo soc. Cirujano. Xavals. Que estava dient que no hem coincidit amb ningú. Aquí estàs sol. Jo us explico el que hi ha. Ens hem equivocat. És que... Ole. Bueno, en fi. Però ha sigut bonic. Bueno, sí, molt bonic. Tira cap aquí l'esquerra. A veure, un moment. Després direu, és que clar, és que la gent van aquí a molestar els animals. Mireu, aquí els animals estan més lliures que l'hòstia. Aquí hi ha no sé quants mesos a l'any que no es pot venir perquè està en època de pluges. I aquí, quan fas un safari, aprens que els animals
si no volen, no es mostren. Poden estar tot arreu, hi ha hectàrees i hectàrees i hectàrees on si ells volen no els veus de cap manera, és pràcticament impossible. I els camins són els que són. Que després hi ha alguns parcs nacionals com el Masai Mara i com alguns d'aquests més coneguts que tenen una afluència més gran, Clar. llavors hi ha més concentració. Però això és la vida, tu. Però aquí no hi ha ningú. Bueno, ens n'anem de 4 a 8, anem amb un guia a visitar aquest parc nacional, que es pot fer de nit. A les 6 es fa de nit, llavors anirem amb aquest noi i ja us explicarem què tal. No gravaré res perquè en aquesta càmera no es veu res de nit. Què estic fent? Què estic fent? La Noe està fent els entrepanets Xocolat. del berenar amb el xoco... Amb què? Xocolat, l'esmorzar, que a tu t'agrada. I ara hem d'anar molt al tanto amb aquest càmping perquè hi ha uns babuïns. Aquest matí ens ha robat un pa de motllo i ara mateix, fa 2 minuts, ens acaba de robar uns plàtanos. Però és que s'ha fotut dins el cotxe, I el tio t'ensenya les dents quan vas allí a fotre-li, Són agressius aquestes bèsties. A partir d'aquí res més. Anem a veure què ens ensenya aquest home. Aquest parc ens està agradant moltíssim. A veure si de nit i això ens ensenya més. Queda't aquí vigilant els entrepans. Una miqueta, bon dia, primer que res, com vam gaudir de la visita al parc de South Luangwa a la nit. Va ser espectacular. Va ser una visita rotllo turística amb aquell cotxet així, amb els seients, amb el toldet, bueno, Molt bé. com a reis. Com a som aquí. El nostre segon guia en un any i 3 mesos. Sí. Vam tenir un guia a Senegal per veure les catarates de Dindefelo, que pràcticament ens van obligar. I aquest és el segon guia que tenim. Hem tingut alguna Alguns coseta jovenets, aquests que t'estan esperant a les catarates per acompanyar-te i tal, però com a guia, diguéssim, que t'explica coses de la fauna, de la vida del puesto i tal, el segon. que aquest noi treballa pel seu compte. Llavors amb aquest noi vam poder regatejar una mica perquè els càmpings, hotels, agències ja tenen un preu estipulat i aquí no hi ha regateig que valgui. Va ser molt xulo. Què vam veure? Només arribar, encara de dia, vam veure un leopard super a prop. Però no, al·lucinant. I després ja quan es va fer de nit va estar molt guapo perquè veus, clar, la fauna nocturna. El més xulo de tot va ser que vam estar a 2 metres d'uns lleons, estaven sovant els paios, o sigui, una activitat de zero. Sí. Però clar, te posen tan a prop que penses, bueno, com s'emprenyi una mica i salti, vamos, Sí. m'atreu al cap directe. És totalment obert, o sigui, que si no t'ataquen és perquè no volen. I estaven molt a prop. Què ens va agradar molt també? Els hipos, perquè n'hem vist moltíssims dins de l'aigua, però així fora no havíem vist mai tants hipos a la nit. Moltíssims. Llavors també vam veure un mussol, que tampoc és una cosa que sigui fàcil de veure. Vam veure com uns felins que es diuen... Ginetes, no? Són ginetes, sí. No sé si és la traducció en català és així. En anglès, ginet, no sé què. És com un cosí germà d'un lleopard. Entre un lleopard, un lleó... Més aviat un lleopard per les taques de la pell, però en versió petita. En versió gat, Gat petit. En versió petita. Però sobretot, el xulo és que t'aporten... Són molts mesos de conduir i és molt xulo que et portin. Un dia que et portin, bueno... No haver de mirar el mapa, no haver de preocupar-se per si se trenca el cotxe. Clar, no tens cap preocupació. Vam estar 4 hores i ens va agradar moltíssim. Hem
hem passat per aquí pel càmping a que ens fessin unes soldadures, perquè clar, aquí hi ha tants bonys que se te dessolden les coses, però ja està arreglat, molt bé, cap problema. I ara ens n'anem a fer un wild camping a propet d'aquí. El riu Zambezi va fent com meandres, es diu? Sí. Anem una miqueta més al nord, que hi ha diversos càmpings lliures. Podem parar un moment a comprar bananes, no aquí. Allà més a dalt. I després ja ens anirem cap a Malawi. Gasolinera. Ens acaba d'aparèixer un elefant aquí, el tenim a 50 metres. Us ho ensenyo. Estem aquí al costat del cotxe, una mica collonits. Perquè és un animal que ens fa por.